osados, cantemos soldados el himno a la lid, de nuestros acentos el orbe se admire, y en nosotros miren los hijos del Cid. Soldados, la patria nos llama a la lid, juremos por ella, desténete a morir. El mundo vio nunca más noble osadía, ni vio nunca un día más grande el valor, que aquel que inflamados nos vimos del fuego, excitar a riego de patria el amor. Soldados, la patria nos llama a la lid, juremos por ella, desténete a morir. La trompa guerrera, consejos al viento, horror al sediento, y arruja el cañón. Y a Marte estañudo la audacia provoca, el ingenio invoca de nuestra nación. Soldados, la patria nos llama a la lid, juremos por ella. Perquè us vull ensenyar bàsicament la forma del castell. Els que heu llegit Victus, per exemple, els que sou del Club de Lectura i l'heu llegit, sabreu de què va. Perquè aquest castell és un castell que li diuen falsament castell quan s'hauria de dir fortalesa. Perquè de fet això va canviar la mentalitat a l'hora de fer les fortaleses perquè anaven a remolc de les armes que anaven evolucionant. Abans un castell estava dalt d'un turó, i per tant allà només s'hi arribava quan anaven aquests soldats amb els arcs i les fletxes i des de dalt tiraven aquelles olles d'oli roent i poca cosa més. Però les coses havien canviat. Per què? Perquè resulta que van començar a venir els canons amb aquelles bombes i per tant un castell a dalt d'un turó amb aquelles bombes hagués sigut un blanc perfecte. Per tant van canviar la mentalitat a l'hora de poder fer les noves fortaleses i en comptes d'estar en un lloc elevat, com eren els castells medievals, van canviar de mentalitat i van fer-ho totalment al revés. Van ensorrar aquells castells, aquelles fortaleses, perquè així fos molt més difícil de poder donar el blanc amb aquells canons, amb aquella nova artilleria que havia evolucionat les armes de la guerra. Per tant, aquí trobem que qui va començar a pensar aquest nou xip va ser justament un enginyer famosíssim que era Vauban. Vauban, de l'estat francès, va començar a pensar que les fortaleses havien de canviar la mentalitat i en comptes d'estar a dalt d'un turó havien d'estar totalment soterrades perquè era la manera més fàcil de poder aguantar un atac. Aquí veiem com qui va fer aquest castell és Juan Martín Cermeño, de fet ell i el seu germà, el germà Cermeño, en el qual van de seguida adaptar aquests ensenyaments de Vauban a l'hora de fer una fortalesa que la va manar a construir Ferran VI. Ferran VI se'n va donar compte que amb el nou tractat dels Pirineus la frontera s'havia bellugat i per tant no hi havia cap mena de fortalesa que pogués vigilar la frontera. El castell, la fortalesa de Bellaguarda, estava al Pertús, per tant estava ja en territori francès i de seguida va decidir que aquí havien de fer-se una fortalesa per poder vigilar la frontera. Per tant, el germà Cermeño, Martín Cermeño, seguint les directrius que marcava Vauban, van començar a aplicar aquelles teories per poder fer les fortaleses amb aquell nou concepte, adaptant-se a aquella nova normativa de les armes. Ja no calien que estiguessin en un lloc elevat, sinó que calia que estiguessin ensorrades. I aquí trobem, per definició, una fortalesa seguint les normes de Vauban.
Martín Cermeño va seguir les ordres de Ferran VI i va ser aleshores que va veure que ho podeu comprovar. Quan arribeu aquí, el castell pràcticament no es veu fins que estàs ben bé al damunt. No el veus, el castell, que era la seva prioritat, que el castell quedés totalment ensorrat a dintre. I això va fer que les parets, per exemple, fossin una mena de sàndwich. Paret, terra i paret. Aquí ho veiem, per exemple, aquí, com aquestes parets eren gairebé, quedava una bomba d'un canó, quedava totalment esmorteïda i era molt difícil tirar una paret a terra. També veiem una altra cosa bastant peculiar, que són aquests fossars. Estem tan acostumats als fossars dels castells medievals, en el qual hi havia aquella aigua i amb aquell pont que pujava i baixava. Aquí, evidentment, aquest fossar no respon a aquesta estratègia, sinó que aquest fossar el que és que si algú arriba, que es podien, com se diu això? Un laberint, perquè entrar aquí dintre realment et podies arribar a perdre fins que no arribaves a dintre. A més, teníem merlets a cada cantonada i això podia dir que si algú entrava aquí dintre, de seguida entrava en una àrea de foc creuat que era molt difícil sortir-se'n d'aquí dintre. A més, estan en una zona, en una altitud, en la qual aquí hi ha les cavallerisses i aquest fossar té l'amplada d'un regiment de cavalleria. Per tant, si algú podia sortir del foc creuat, de seguida sortien el regiment de cavalleria i deixava totalment fora de joc qui podia entrar aquí dintre. També hem pensat, com és que té aquesta forma així, no? Que si la miréssim des de l'aire té una forma com de, aquí en diuen com de tortuga. Per què? Perquè era molt més fàcil abans que els castells tenien aquesta forma circular o quadrada o rectangular, que era fàcil d'impactar amb una d'aquestes bombes de canó. Aquí, a més que estava soterrat, van fer aquestes formes perquè és molt més difícil obrir una bretxa. Perquè si tu pots fer tirar aquesta paret a terra, per exemple, només obres aquest tram de paret i, per tant, és una bretxa que és fàcilment que es pot taponar. Tot plegat servia perquè s'havien, diguem-ne, adaptat a la nova mentalitat de les armes. I direu, si no es podia entrar perquè les bombes quedaven totalment esmorteïdes, perquè el fossar era tan ample i a més hi havia aquest foc creuat i a més podia sortir la cavalleria, com ho podem fer-ho això? Com podia entrar l'enemic? Doncs això abans es feia molt, per exemple, que entraven fent un túnel subterrani des de fora cap a dins per entrar en el vell mig del pati d'armes del castell. Els que heu llegit Victus ho sabreu que això passa, perquè justament Sánchez Pinyol es va basar en aquest castell per poder fer el seu llibre Victus. Què va passar? Juan Martín Cermeño també va pensar en això i a cada cantonada del castell i va fer construir unes galeries subterrànies i això va fer que sortissin 5 quilòmetres cap enfora. Per tant, el castell té una trama de galeries subterrànies perquè si algun enemic s'atreveix a venir cap aquí per sota terra, sempre al final de cada galeria hi posava algú allà assegut escoltant, senzillament. Si venia algú amb un pic i una pala, el veia venir, el sentia i per tant per sota també era gairebé inexpugnable. Sabeu que als de Victus justament hi ha un episodi que parla d'això. El noi, com se diu, el protagonista de Victus, no me'n recordo ara, però està allà assegut i veu que li corre una galeria subterrània paral·lela allà on està ell. Per tant, amb aquestes galeries subterrànies evitaven que en el castell també entressin per sota. Un setge militar era difícil, perquè per menjar aquí no podien pas quedar malament. Doncs hi ha 55 hectàrees de terreny, i aquí, evidentment, hi podien posar-hi tots els horts que volguessin, tot el menjar que volguessin, com si volien fer aquí vaques, porcs, el que volguessin, perquè aquí podien viure com una gran ciutat. De fet, aquí hi havia 6.000 soldats. Per tant, diguem-ne que el menjar no els hi faltava pas i s'organitzaven bé. I l'única cosa que podien tenir algun problema, algun contratemps, era amb l'aigua. Perquè, no sé si ho sabeu, sou de Girona i per tant ho coneixereu bé. Quan venim per l'autopista veiem l'aqüeducte que travessa l'autopista i ve cap aquí directe. Doncs Martín Cermeño també va pensar en això, perquè si venia un enemic, el que era més fàcil era enverinar l'aigua i per tant aquí era només qüestió d'esperar. Doncs Martín Cermeño va fer posar aquí sota el castell unes cisternes d'aigua impressionants. Aquí té una enginyeria hidràulica que no em voldré extendre perquè segur que m'equivocaria amb els metres cúbics, però aquí sota hi ha 4 cisternes que alguns de vosaltres ja m'ho heu comentat, són tan grans que ara en aquests moments es poden visitar i es pot anar en barca amb aquestes cisternes per aquí sota el castell. Per tant, entre el menjar que podien fer ells mateixos aquí, fent els horts, fent unes granges, tenint animals, més l'aigua,
Això era pràcticament inexpugnable. Per tant, doncs, Ferran VI estava molt tranquil pel que pogués venir, perquè aquí, aquesta fortalesa, realment era un bon baluart per assegurar la frontera. Però què va passar? Doncs qui va trucar a la porta, coetani d'aquell moment, va ser ni més ni menys que Napoleó. Napoleó ja sabeu que va demanar permís per passar per la península Ibèrica perquè va dir que volia anar a envair Portugal, us en recordeu? I aquí o vam ser tontos o vam ser ingenus, o digue-li com vulguis, i van dir no, passi, si vol només anar a Portugal, pot passar. Pot passar i s'hi va quedar, ja ho sabeu. I fins que no van començar a entendre que allò anava de veritat, va començar a haver-hi tota la recuperació d'aquell territori que havia quedat en mans franceses des del 2 de maio de Madrid fins al timbaler del Bruc de casa nostra, i per tant aquest castell va començar a tenir un cert protagonisme justament per intentar fer fora els francesos. Sou de Girona i coneixeu tot el problema que va haver-hi amb l'Álvarez de Castro, amb la famosa cadira, que per cert, la cadira la teniu en el Museu de Història de Girona o això és una cosa que diuen aquí i no és veritat? No sé, jo l'he vist aquí, però parlo de molts anys. Sí, la veurem després. Ah, és aquí. Però aquí m'han dit que la cadira, això és una rèplica, Ah, és la rèplica. que la cadira autèntica està en el Museu d'Història de la ciutat de Girona. Algú l'ha vista, ja que sou d'allà? No? Bueno, aquí hi ha l'episodi de la Guerra del Francès, amb el qual diuen que Álvarez de Castro va ser mort aquí, torturat, perquè no el van deixar dormir, i cada cop que dormia el anaven punxant, fins que es va morir de son, diuen. Jo crec que també va morir d'alguna altra patacada, però si més no, diuen que la cadira aquí és una rèplica i que la cadira original la teniu a Girona. Això és el que diuen aquí. És curiós perquè aquest castell està sempre orientat a les visites quan parlen de la Guerra del Francès, i també perquè expliquen totes aquestes, diguem-ne, característiques des del punt de vista militar. Les estratègies, tots els baluarts, tots aquests túnels subterranis, etc. Jo quan vaig voler venir aquí a explicar-ho del 7è camió, és curiós perquè jo no coneixia gran cosa d'això. Això és militar, per tant estem en territori comanxe, perquè ho sapigueu. I això, doncs, quan vaig venir aquí, recordo que vaig venir a preguntar si podia entrar per ensenyar una miqueta aquest castell des del punt de vista dels darrers dies de la Catalunya republicana, d'acord? I em van dir, ja sé que aquí expliqueu la història de la Guerra del Francès, i em van dir, quin francès? Dic, ui, anem malament. La Guerra de la Independència, vaig dir. Dic, sí, aquí expliquem aquesta. Dic, és que jo vull explicar la història, doncs, que aquí van ser els darrers dies de la Catalunya republicana, aquí van fer l'última sessió de Cortes Espanyoles del Congrés dels Diputats, i em van dir, això? Qui eren? I vaig dir, doncs això, els que manaven en aquell moment, que eren Azaña i Negrín, i em van dir, estos eran de los otros. Dic, bueno, de los otros. Jo vull explicar això, aquesta història aquí. Per tant, doncs, com podeu entendre, les coses aquí són molt complicades i finalment, doncs, de manera molt amable, no puc dir altra cosa, doncs em deixen passar i em deixen ensenyar, però explico la història de los otros. Cines dels ministres en el qual estaven tramitant a Figueres amb aquells consolats que quedaven els salconduïts, els passaports, de tota la gent que havia de passar la frontera amb papers a la butxaca, i aquí hi havia aquell tragí de gent amunt i avall, els avions bombardejant, i a més, per aquesta porta entraven 71 camions que portaven els quadres del Prado. Us imagineu estar aquí dintre i mirant per un forat i veure tota aquesta pel·lícula? Doncs avui intentaré que entreu amb mi en aquest túnel del temps, d'acord? Ara passarem per aquest túnel. A l'altra banda, on veieu aquelles reixes, allà hi hem posat uns cérvols, uns cabirols. Tot plegat va servir perquè aquest castell tornés a ser una miqueta inútil, perquè ja no hi havia por que els aliats tornessin a entrar cap aquí per fer fora Franco, i això es va continuar sent una presó militar. Els republicans presos van anar sortint, les coses es van anar apaivagant, i aquí es va convertir en una presó militar per aquí. Doncs per aquells, perquè aquí hi havia presó militar. Aquí van venir justament els primers objectors de consciència, aquells que van dir que no volien fer la mili, els portaven de presó aquí, justament. Aquí van venir els primers homosexuals que es van declarar homosexuals, també els van portar dintre. Eren allà, en aquelles casenes que veieu allà, allò era la presó, en aquells barracons d'allà. I diguem-ne que això va ser presó fins a aquest punt,
fins que l'any 1981, ja sabeu que aquí va haver-hi un cop d'estat i van agafar presoner ni més ni menys que aquella ràtzia d'independentistes del senyor Baltasar Garzón, que passava l'altre dia, va parlar amb la Mònica Ribas i quan li van demanar què passava va fugir d'estudi. Doncs Baltasar Garzón va portar la causa d'una requisa que va fer la Guàrdia Civil d'uns quants independentistes que deien que eren de terra lliure i van ser tancats justament aquí. I per tant, durant les Olimpíades van ser tots tancats perquè no xiulessin els reis. I això van ser tancats, eren gairebé una quarantena, i n'hi havia alguns que eren de Girona. Per això em pensava que en coneixeríeu algun. Van ser tancats aquí. Sí, exacte. I aquí, Azaña va convocar a tots els diputats que podien venir, que estàvem desperdigats per la zona catalana, i que es va fer la darrera sessió de Cortes justament aquí sota. Diuen que Martínez Barrio, que era el president del Congrés, va demanar una taula per poder iniciar la sessió. No hi havia ni taules, tothom estava dret. Va demanar unes bales de palla que havien anat tirades en un racó, perquè estem a les cavallerisses. Damunt de les bales de palla va posar una bandera republicana i els diputats a peu dret van començar a escoltar els discursos que, evidentment, tots es centraven en intentar saber què passaria a l'altra banda de la frontera quan aquella república ja estava pensant més en l'exili que en intentar guanyar alguna cosa del poc que quedava. Penseu que quan cau Catalunya encara queda la zona de Llevant, encara queda la zona centre i aquí viu un batibull important. Però això era el 1 de febrer de l'any 1939. Abans què passava? Tirem una miqueta enrere. Per què? Parlarem una miqueta del patrimoni artístic durant la Guerra Civil. És evident que quan parlem sempre de la guerra, la prioritat més immediata és intentar salvar vides humanes. Però també la Guerra Civil espanyola va servir per posar un debat damunt la taula perquè també hi havia altres prioritats. Per exemple, salvar el patrimoni artístic. Està clar que molta gent diu no serveix per res salvar un quadre quan és molt més important salvar les persones, no? Però aquí entraríem en un dilema i us vull fer entrar en aquest debat, aviam què en penseu. Mireu, com dèiem abans, la Guerra Civil va començar de seguida amb aquells bombardejos indiscriminats i, per tant, van entrar en perill moltes obres d'art, però no només amb els bombardejos. De fet, van començar molt abans, els primers dies de la guerra, sobretot amb aquella revolució dins la guerra, perquè ja sabeu que els anarcosindicalistes més radicals, la gent de la FAI sobretot, tenia molt clar que l'Església havia de passar pel foc purificats de capellans, verdats de bisbes. Entendreu que no perquè fos una temàtica religiosa s'haguessin de cremar aquells quadres del Greco, però les coses anaven així. I per tant, tots sabeu que els primers dies de la guerra, en moltes esglésies, en molts llocs de culte, de seguida van anar a parar a fer-se malbé grans quadres, grans objectes que anaven més enllà de la temàtica. Coses de com la gent va intentar salvar alguna cosa d'aquella petita capella, alguna cosa d'aquella església, perquè no tot s'havia de cremar, malgrat que hi hagués aquella revolució. Jo, per exemple, sé el cas de Mataró, soc de Mataró i a Mataró hi havia un pintor local que es deia Rafael Estrany i de seguida va intentar entrar i va començar a despenjar els quadres de Viladomat. Diu que de cop i volta va sentir el canó de l'escopeta aquí darrere d'algú que li va dir a qui disparo primer, a vostè o al sant que està despenjant. El mateix Estrany, el pintor, que va deixar el quadre a poc a terra, es va girar, va fer fora el canó de l'escopeta i li va dir mira, aquest quadre el podem fer malbé, el podem cremar o el podem salvar. Farem el que tu vulguis, li va dir, però abans que decideixis vull que facis una reflexió. Fem el que fem, no ho farem ni per tu ni per mi. Ho farem pels teus fills o pels teus nets. Si cremem aquest quadre, els teus nets quedarà al marge de qualsevol cultura que pugui desprendre's d'aquest quadre. La cultura ens farà lliures. Si cremem tots aquests quadres, voldrà dir que estarem, que les noves generacions no puguin disfrutar d'aquesta cultura, encara que tu decideixes. Què fem amb un quadre? El destruïm? El cremem? O el salvem? I aquell anarquista li va dir, l'ajudo? L'ajudo a despenjar els quadres? Per tant, l'havia convençut. El va convèncer que per damunt de tot era molt més important la cultura, l'art que es desprenia d'aquell quadre, al marge de la temàtica religiosa. Així trobem, per exemple, que en el govern de la Generalitat de Catalunya hi havia Ventura Gasol. Ventura Gasol, quan va veure tot aquell desgavell, de seguida va intentar frenar atacs indiscriminats en els 3 monestirs més importants, com
monestir de Ripoll, el monestir de Montserrat i el monestir de Bolet. Totalment destrossat perquè era temàtica religiosa, això era molt important, intentar salvar-ho. Potser no hi pensem en aquell moment de la guerra, però hi havia gent que sí que hi pensava. I ell va organitzar ràpidament una exposició del romànic català a França, a París, a la Jeu de Paume, perquè el romànic català pogués sortir del territori espanyol i així, amb l'excusa que estaven convidats a una exposició a París, el romànic català no estigués en perill. Una altra cosa, per exemple, la Patum de Berga, tots hi hem anat, no?, la Patum de Berga, el bestiari aquell, de què és? El Corpus, ja ho veieu. Havíem de fer malbé la Patum de Berga tot el bestiari perquè venia d'una festa tradicionalment eclesiàstica. Per tant, ja veieu que la cultura, ens agradi o no, la cultura religiosa va lligada molt íntimament amb la cultura. Anem ara a la primera divisió, el Museu del Prado. El Museu del Prado és i en aquell moment era una de les pinacoteques més importants del món. Hem de fer alguna cosa. Es que atacaran el Museu del Prado, és que estan bombardejant a tort i a dret. Però els governants ja ho sabeu que Europa havia signat el decret de no intervenció europea, amb el qual havien avisat que era una guerra civil, era un afer intern, i ara superior, sinó oficiós, amb el qual aquests actors intentarien ajudar amb una junta de salvaguarda del Museu del Prado, que es va fer així a correcuita per intentar minimitzar els mals d'aquells bombardejos. I es van posar en contacte de seguida amb aquesta junta del Museu del Prado. I els van dir, aquests quadres que teniu aquí, per anar bé, els hauríeu d'evacuar. I aquells van dir, què dius, evacuar? Tu has vist els quadres que hi ha al Prado? Hi ha quadres que són enormes, no els podem evacuar. No patiu. Com a molt, els van contestar, els posarem en els soterranis del Museu del Prado i allà intentarem que l'ona expansiva de les bombes sigui menor. Posarem unes banderes blanques al voltant del Museu del Prado per avisar a dalt que això és un enclau cultural i que no el bombardegin. I què va passar? Que l'endemà de posar aquestes banderes blanques van caure 78 bombes damunt del Museu del Prado. Què dius? Doncs de seguida van començar a entendre que potser sí, que començava allà amb el seu govern, va al Museu del Prado, van marxar cap a València i els quadres també havien de sortir de Madrid, doncs cap a València. I van començar a evacuar els quadres. I quan van veure les fotografies de les evacuacions dels quadres del Prado, aquella gent de fora van dir, és pitjor el remei que l'enfermetat. Perquè hi ha una fotografia, us l'ensenyaré, us l'aneu passant perquè veieu una imatge val més que 1000 paraules, hi ha una fotografia que hi ha un quadre del Goya, van carregar un quadre de Goya en un d'aquests camions. Sortia per damunt de la caixa, el van posar així, a palo seco, sense embalar. Això sí, el van lligar amb una corda perquè no fos cas que el portessin pel camí. I perquè la corda no segués el quadre, hi van posar-hi una jaqueteta sota la corda. Hi havia un tal Pierre Schumer que explicava en un dietari totes les anècdotes, totes les coses que anaven passant dia a dia d'aquella evacuació. Per tant, que un camió portant quadres del Prado havien de fer el seu efecte. I per tant això ens va servir de molt per veure com anaven solucionant els problemes una miqueta sobre la marxa. I diu, quan arribaven allà van veure que alguns quadres com aquest no passaven perquè picaven amb les arcades de ferro. És per sucar-hi pa, però per sucar-hi pa, perquè expliquen que els avions, esclar, veies 71 camions, el poden fer com vides. Si aquests quadres estan avui penjats al Museu del Prado és perquè existeixen els miracles, us ho puc ben assegurar. Molt bé, els quadres van arribar tots fins a València i allà van ser guardats en 2 llocs. Els més importants, els més nombrosos van ser guardats en les Torres de Serrano, que són aquelles grans torres que hi ha quan hi ha al costat del riu, a València. I allà estaven molt ben guardats perquè era un lloc com aquest. Per tant, encara que caiguessin bombes, l'ona expansiva no podia fer malbé els quadres. I allà, aquest comitè internacional va suggerir que allà estaven ben col·locats els quadres. El govern va fer el tresor més provat i per tant se'n van tots cap a Barcelona. Els quadres ja passen de llarg cap a Barcelona, perquè ja veuen de seguida que Barcelona està sent molt bombardejada. Recordeu aquella famosa locució d'aquell Podellano, que deia que no pararia de bombardejar Barcelona fins que fos un gran solar, perquè s'havia encantat a l'hora que els quadres fossin de sortir del territori espanyol. I aquests 2 dipòsits van ser el castell de Sant Ferran de Figueres i el castell de Peralada, que està aquí mateix. Però esclar, no és el mateix, aquest castell que l'altre. El de Peralada és un castellet. És un castellet que les seves caves sí, pots posar-hi vi, però poca cosa més. En canvi aquest és un senyor castell. Tot i així es van repartir els quadres majoritàriament en aquí i uns quants en allà.
Va ser bo perquè anàvem llegint aquells dietaris i vaig veure com, quan venien cap a Barcelona, un quadre, el 2 de maio, estem parlant d'un senyor quadre, va quedar enganxat amb el ferro d'un balcó de Benicarló. En el dietari posa que el Manuel Arpe era franquista i que sempre estava dient que havien d'anar més a poc els camions perquè no fessin malbé els quadres, però el que ell volia és que Franco els enganxés, perquè clar, ell era franquista, però estaven obligant a marxar amb els quadres, no? Expliquen coses d'aquestes, realment molt curioses i molt divertides. Però vaja, el que anàvem. Arriben en el castell de Peralada i Manuel Arpe decideix fer parada i fonda perquè aquell quadre s'ha d'arreglar sí o sí, perquè si no s'acabarà esmicolant la tela. I demana restaurar-lo allà mateix. I veu que el majordom de Peralada té una camisa que s'assembla a la trama amb la trama de la tela del quadre. I li demana la seva camisa per poder fer un sorgit en el quadre. Quan vaig llegir això vaig dir, coneixent-me a mi, què creieu que vaig fer? Doncs anar cap a Peralada a buscar el majordom i que m'expliqués la seva versió. Quan tens una cosa d'aquesta l'has d'aprofitar. No em vaig anar al castell de Peralada, vaig parlar amb el Balachina, que és el director del Museu de Peralada, i li vaig dir, això és veritat? I ell va dir, sí, això és veritat. Dic, el majordom encara hi és? Diu, no, ja és mort. Diu, però pots anar a parlar amb el seu net, que és viu. I el seu net m'ho explica molt i molt bé. Diu, per tant, em va donar l'adreça i vaig anar a veure el net del majordom de Peralada. El meu avi era el majordom de Peralada. I quan va esclatar la guerra, jo era un nano. Quan les coses anaven mal dades, tothom va començar a fugir. Els polítics els primers. Va començar a córrer la veu pel poble que havien descarregat uns quadres al castell, uns quadres molt importants. El meu avi m'ho va confirmar. Eren els quadres del Prado, em va dir. Els tenien guardats dins l'església i també als soterranis de les caves del castell, allà on guardaven el vi. Sempre hi havia soldats a les portes que guardaven aquell tresor. Un dia el meu avi m'hi va portar. Primer em va ensenyar un de molt gran que estava a l'església. Eren les Menines. I miri, jo mai havia vist una obra d'art. I encara que era petit, em va impressionar. Em vaig emocionar veure com algú havia pintat aquella perfecció. Amb el meu dit, recordo que vaig seguir la silueta d'aquelles cares. Vaig entendre per què protegien aquells quadres de les bombes. L'avi em deia que la gent del poble no en tenien tanta mandanga per uns quadres. Però allò no eren uns quadres només, eren quelcom més. No li sabia explicar en paraules. Era art en estat pur. Quina meravella. I l'avi em va ensenyar encara una cosa millor. Em va fer entrar en una de les sales del castell i allà, a terra, hi tenien un quadre que estaven reparant. Era el 2 de maio, de Goya. S'havia esberlat durant el trajecte i estaven apedaçant-lo. I miri, van triar una camisa del meu avi per fer-ne el pedaç, perquè es veu que la trama i el teixit s'hi semblaven bastant. Vaig pensar que, d'una manera ben curiosa, estàvem entrant a la història. Al final, els quadres van marxar fins a Ginebra. Van tornar un cop acabada la guerra i no fa pas massa vaig anar a Madrid a veure uns parents i vaig voler tornar a veure els quadres que tant m'havien fascinat de petit. Les Menines, encara més bonic de com el recordava, però la sorpresa va arribar quan vaig anar a la sala dels Goya. Allà hi havia el 2 de maio. I en un cantó esquerre del quadre encara hi ha el tros de camisa del meu avi. No es veu pas, esclar, però hi ha una explicació al peu del quadre que diu: la camisa del majordom de Peralada, el meu avi, va servir per reparar una ferida de guerra. Em vaig posar a plorar, allà, tot sol. En un moment em va passar pel cap totes les escenes, la guerra, els quadres guardats en el castell i la figura del meu avi. Nosaltres ja no hi serem, però aquests quadres sempre hi seran. Per això és tan important cuidar-los, em deia l'avi. I sí, és veritat, tenia raó. Quan vagi al Prado, busqui el quadre i recordi el que li he explicat, perquè com el meu avi, jo aviat tampoc hi seré, però el quadre sí. M'entén? Aquesta és la grandesa, això és la grandesa del l'art. Hi ha gent que no m'entén, però jo, aquell dia, davant del quadre, ho vaig entendre tot. Tenia aquella prioritat. I Josep Maria Serra es va moure molt bé amb la diplomàcia europea i va aconseguir que els quadres poguessin ser allotjats a la neutral Ginebra, en la seu de la Societat de Nacions. Li van traslladar aquesta petició a Juan Negrín, però qui li demanava això? Eren, diguem-ne, directors de museus a títol personal. I Juan Negrín es negava a donar aquests quadres amb un comitè de gent que se li podia pressuposar bones intencions, però que en el fons eren més que directors de grans museus europeus.
pensava, doncs potser les menines en aquest director i em trobo que al final de la guerra les menines pot acabar estant en el Museu del Louvre, per exemple, perquè ja sabeu que si voleu veure la Grècia o l'Egipte, de grans directors de museu, tot que ells ja asseguraven que tenien els quadres ben col·locats a Ginebra. I allà a Ginebra, perquè guanyés la guerra, ja aniria a buscar els quadres. Però era tanta la pressió, tanta, que hi ha tantes bombes sobre Figueres, que hi havia tanta pressió i a més els nacionals estaven avançant, doncs que finalment el dia 3 de febrer de l'any 1939, 2 dies més tard d'aquella trobada de diputats, Negrín cedeix. I aquí, en el pati d'armes de dalt, damunt del capó d'un cotxe, plovent a bots i barrals i a més amb moltes bombes que anaven caient durant tot el dia, Negrín, damunt del capó del cotxe, signa el que se'n diu l'Acord de Figueres, en el qual fa així i amb una signatura, amb un xec en blanc, entrega tota la pinacoteca del Museu del Prado en aquest comitè internacional de directors amb vagons de tren, els portarien directament cap a Ginebra i allà farien una gran exposició. Tot el Museu del Prado quedaria exposat en la seu de la Societat de Nacions a Ginebra i allà s'hi van estar-s'hi un any. Al final, Franco recolliria l'èxit d'aquella exposició i Franco va retornar tots els quadres de Ginebra fins al Museu del Prado una altra vegada, al cap d'un any. El titular de l'ABC d'aquell retorn posava molt clar, i a més està digitalitzat si el voleu buscar, posava Franco ha recuperado el expolio de los rojos. El Museu del Prado vuelve a estar otra vez abierto. Estaven aquí també eren ni més ni menys que Josep Tarradellas. I dieu, qui feia aquí Tarradellas? Doncs resulta que Tarradellas era el conseller de les finances de la tresoreria de la Generalitat. I Negrín tenia el seu ministre d'Hisenda, que era Méndez Aspe, que també estaven aquí. I Negrín li havia dit al seu ministre que li demanés els diners al Tarradellas perquè intentarien fer una caixa comuna a l'exili. I per tant, allò que havia sigut una indirecta durant tots aquests mesos, des que el govern central cohabita amb el govern autonòmic a Barcelona, Negrín li demana reiteradament a companys que facin una caixa comuna i que en tot cas això serà molt més pràctic per poder anar pagant les despeses. Tarradellas li entrega al ministre de Finances de la República Espanyola, a Méndez Aspe, tota la caixa que portava de la Generalitat Republicana i per tant aquí es fa caixa única. El mateix Negrín li diu al seu ministre de Finances que també li faci el mateix amb Aguirre. Aguirre era el president del País Basc, que també estaven aquí, també era convidat, però Aguirre li va dir amb un somriure als llavis: em sap molt de greu, però és que la caixa del País Basc ja fa mesos que la vam treure i que està ben mullat. I de seguida aquells diners van formar part d'una mena de caixa amb la qual es va crear una cosa que es diu la JARE. JARE és la Junta d'Auxili als Refugiats. Els diners de la Caixa Catalana es van fondre enmig d'aquella caixa única i que la Generalitat Republicana a l'exili va tenir unes condicions molt precàries, ja ho sabeu, perquè l'única cosa que van poder fer va ser crear una oficina que es va dir l'oficina Laitan a París i poca cosa més. Va costar Déu i ajuda poder tenir recursos per poder treure gent del camp d'Argelers i per poder subsistir. En un poble, això seria la comandància, seria l'Ajuntament,
I l'església aquesta, m'expliquen aquí, que jo això no ho sé segur, que no la van acabar de fer. No la van acabar de fer perquè és el que també tenien problemes pressupostaris i van decidir acabar la fortalesa abans que fer l'església i que en tot cas fessin misses aquí fora. I a més, això sí que és cert, que com van fer aquest pati d'armes, és curiós, perquè jo em poso parlant aquell pou d'allà, de cara cap allà, i em sentireu, perquè es veu que té una ressonància especial i van dir, res, missa dintre no, fora, que el capellà que cridi que tothom el sentirà. Per tant, doncs, com podeu veure, és un castell que si el veiéssim des de l'aire té aquesta forma d'estrella típica dels alumnes de Boban. I l'any 1937, per tant, al tanto amb la data, perquè aquell any encara la guerra de la República no l'havia perdut, l'any 1937 arriba aquí, doncs, ni més ni menys que Juan Negrín en persona. Ojo, que un poble que no arribaven als 100 habitants que vingui al cap de govern vol dir alguna cosa. Cap cosa bona, això d'entrada, però volia dir alguna cosa. I va arribar amb carrabiners, que eren la seva guàrdia més fidel, i també va arribar amb uns obrers militaritzats de Cartagena. També vaig preguntar com és que sabíeu que eren de Cartagena. Diu, perquè els hi vam preguntar. Treballàvem també al suro, treballàvem el carbonet en el bosc i ens van fer fora i de seguida Negrín va deixar aquesta guàrdia pretoriana d'aquests carrabiners, van posar unes casernes al voltant d'aquesta mina i vam haver de marxar-nos, allunyar-nos d'aquesta mina. Però què va passar? Diu, res, l'endemà, al cap d'uns dies, des de lluny miràvem què feien en aquesta mina i vam veure que grataven la muntanya i feien aquest edifici. O sigui, imagineu-vos que aquí hi ha muntanya i hi havia la mina. Per tant, van gratar la muntanya i allà on hi havia muntanya van fer aquest edifici. Jo no acabava d'entendre perquè feien aquest edifici amb tantes presses. Semblava que feien una cosa realment improvisada, doncs anaven realment, no perdien mai, que el feien molt a consciència. Explicaven que feien servir aquest edifici, que la mina acabaria sent el soterrani d'aquest edifici i que estaven construint dos muntacargues que venien de l'edifici estant i que baixaven directament en el túnel principal de la mina. I el més important de tot és que a dins la mina, a 200 metres a dins la muntanya, hi estaven construint una gran cambra cuirassada de 160 metres quadrats. Impossible de destruir, impossible de destruir i de descobrir, tal com havia manat Juan Negrín. Ja va estar la cosa liada. Qui era el tresor de la República? Però la gent de per aquí va veure de seguida que per uns camins que no hi passava mai ningú, van començar a arribar camions i camions i camions i camions i que portaven a la seva caixa l'anagrama del Banc d'Espanya, BE. Negrín va deixar al capdavant d'aquesta logística una persona de la seva màxima confiança, que va ser el seu propi fill, Juan Negrín Júnior, que la gent de la Vajol el recorda perfectament, que anava per aquí doncs amb un cavall blanc i que era un home molt autoritari. Vivia i dormia aquí, per tant era el guardià d'aquell tresor de la República. També hi havia coses curioses, jo els hi demanava, però aquí què més passava? Em deien anècdotes, com per exemple que hi havia el fill del Negrín, aquí amb un cavall blanc, que Negrín, com van deixar ja a Barcelona i es va instal·lar per aquesta zona, Negrín se'n va portar una novieta que tenia, perquè el Negrín pare, o sigui el Negrín, el Juan Negrín, tenia una debilitat per les dones. S'havia separat de la seva dona, la que s'havia casat, s'havia juntat amb la Feli López, una dona de Madrid que la va enviar cap a França quan va esclatar la guerra, i quan va estar a Barcelona es va enamorar d'una cabaretera del Paral·lel que es deia Rosita Díez. La gent de la Vajol recorda a la Rosita Díez, deien que era guapíssima i que cantava com un ruisseñor, diuen. Per tant, m'explicaven coses d'aquestes, però poca cosa més. Què va passar? Doncs que Negrín estava sempre pendent de tota aquesta zona i què passa? Que arriba un moment en què cau Barcelona,
el 26 de gener de l'any 39 cau Barcelona, comencen a pujar els franquistes cap amunt i aquesta mina, que en teoria està plena de lingots d'or de la República, doncs Negrín decideix que això s'ha de buidar, perquè no ha de quedar res per l'enemic, i comencen a canviar el sentit d'aquells camions. Si abans venien cap aquí a omplir la mina, ara haurien d'anar buidant la mina i anant cap a l'altra banda de la frontera per deixar aquell or a l'altra banda de la ratlla. Evidentment, tothom sabia que aquest or, que en teoria hauria d'haver servit per pagar la guerra, ara hauria de servir per pagar un exili que tothom veia inevitable. I la gent de la Vajol va començar a veure com els camions passaven per davant de casa seva i se'n anaven directament cap a la frontera. Alguns recorden, per exemple, que quan passaven els camions els hi feien aixecar el puny, no? Perquè passava l'or de la República. Això t'ho expliquen tots els nanos, ja no són tan nanos ni molt menys, però se'n recorden perfectament que quan passaven els camions de la mina els hi feien aixecar el puny i els hi feien cridar «Viva la República! Viva Negrín!» O sigui que se n'en recorden perfectament. Per tant, aquí el tràgic que hi havia era considerable. A partir d'aquí arribem al 4 de febrer de l'any 1939. En aquesta mina diuen que queden encara 7 camions carregats d'or fins dalt i els franquistes ja estan molt amunt. Per tant, Negrín aquell dia fa el darrer parte de guerra, que es diu evacuació i retirada. Sálvese quien pueda. Cames, ajudeu-me a córrer. I per tant aquests 7 camions han de sortir cap a la frontera, sí o sí. Però no només baixen aquests 7 camions. Recordem, 4 de febrer de l'any 39. Què passava? Era vigília d'un llarg exili. L'endemà passarien la frontera per la muntanya Azaña, Companys i Aguirre. I no només passarien la frontera els 3 presidents, passarien mig milió de persones. Mig milió de persones que anaven cap a l'altra banda de la ratlla. Això volia dir un caos total i absolut. Ho intenta el dia 7 de febrer. El 7 de febrer per aquí estava ja un altre personatge important de la República, Enrique Lister, que estava practicant la política de terra cremada, que això volia dir que feia volar tots els ponts que anaven travessant per frenar l'avanç enemic. Va arribar fins aquí, fins a Agullana, va veure que aquí no quedava ningú i va volar al pont d'Agullana, pensant-se que aquí dalt no hi quedava ningú. La Vajol és un cul de sac, ara hi ha una carretereta que va cap a Massana, però llavors no hi era. Què va passar? Que aquell pobre camioner que portava l'or, d'aquell 7è camió, es va trobar que no tenia pont per passar a l'altra banda de la frontera, no hi havia carretera. I diuen la gent de la Vajol que se'n va anar a buscar un dels contrabandistes més famosos d'aquí, de la zona, el Manel Nou. Li va demanar les seves 14 mules, que sempre utilitzava per fer camins de contrabando. I diuen que va buidar tot aquell camió i ho va carregar-ho en aquelles 14 mules i que va començar a enfilar un camí de contrabandistes per anar a l'altra banda de la frontera. Però què va passar? Que d'aquelles 14 mules no en va arribar cap al seu destí. La qüestió és que em van explicar això i diu, però esclar, diu, aquest edifici, pensa que quan el van fer molt a consciència, diu, perquè van triar una zona aïllada, aquí hi havia molta més vegetació, d'entrada ja quedava bastant amagat, però per acabar-lo d'amagar van posar aquests ganxos, veieu, en les cornises, des de dalt es veu millor, i van tapar tot l'edifici de dalt a baix amb una tela de camuflatge. Per tant, des de l'aire no es veia res, es veia una cosa verda i prou que podia quedar totalment camuflada doncs per aquesta mena de xarxa de camuflatge. I volant, no el va trobar mai. Va arribar a la Vajol i va dir, això és Arbajol, va dir? I va dir, sí, això és Arbajol. I diu, em podríeu ensenyar on està la cueva de Alibaba i los 40 ladrones? I van dir, què? Diu, lo del Negrín. Imagineu-vos com anava la cosa, que li deien Alibaba i los 40 ladrones. I diu, ah, sí. Va venir fins aquí i va mirar i diu, què cabrones, lo havien tapado. L'havien tapat, esclar, no el trobaven perquè llavors se'n va donar compte que amb els ganxos era un edifici tapat. I per tant ell va explicar que havia fet moltes voltes per aquí, però és que era gairebé impossible de trobar-lo perquè estava tapat i mai hagués pensat que aquest edifici hagués estat tan ben guardat, no?
perdut des de saber per aquí, perquè aquest havia quedat en el territori. Era molt complicat, molt complicat. Vaig veure el que hi havia allà dintre, abans anem parlant, no sé si tots m'heu escoltat, però la gent de la Vajol va anar de seguida cap a la mina, van trobar que en la cambra cuirassada hi van trobar-hi saques buides al Banc d'Espanya i poca cosa més. Van fer servir les estructures per continuar-hi treballant i no van treballar fins que finalment van tancar la mina per desús, perquè s'havia d'actualitzar i perquè la gent no volia fer diners i van tancar. Per tant, la mina va quedar totalment contrari. Vaig anar a buscar uns 2 miners que vivien a la Vajol i ja són morts, perquè m'acompanyessin. El jove tenia 88 anys i el gran en tenia 92 aleshores, amb bufaques. I els vaig dir, podem entrar fins a la cambra cuirassada? I em va dir, home, diu, ja des d'avisades, diu, però suposo que sí. Com vam entrar em van dir, abans d'entrar dues regles d'or, em van dir. La primera és que si rellisques, perquè hi ha una mica d'aigua, i amb el fang pots relliscar, no t'agafis els puntals de les estructures perquè si t'agafes pots fer caure tot l'enfostissat que aguanta el sostre, com diu això, la volta aquesta, no? Dic, molt bé, dic, la segona cosa que no he de fer, diu, xiscla. Pensa que si xiscles, un crit agut pot fer baixar una esllavissada. De la sudadera vaig quedar enganxada amb una de les bigues entrelaçades. I ara què faig? No, sincerament vaig fer així i ho vaig treure, però vaig notar que encara tenia alguna cosa enganxada perquè jo els cabells em notava com si m'estigués enganxant alguna cosa. Jo vaig dir, no sé a què m'he enganxat, però estic enganxada amb alguna cosa. I em van dir, és que no estem sols. Jo vaig dir, no, home, ara sortirà el negrín per aquí. I em van dir, no, i van fer així amb els pells de llum, hi havia centenars de racs penats. Centenars de fora, perquè amb això ja en tinc prou. Els ratspenats em fan... A mi em fa molta angúnia. Vam sortir i em vaig quedar amb les ganes d'entrar a la cambra cuirassada. De moment. A dalt vaig veure el que quedava d'aquella logística, amb aquella mena de rails penjats al sostre, amb aquella vagoneta que anava d'un costat a l'altre, el forat de l'ascensor. A dalt a les oficines posava un cartell que posava ingeniero, que devia ser enginyer de tot, no ho sé, i poca cosa més, no hi havia res més. Per tant, em va tocar anar als arxius de l'administració central que estan a Guadalajara per veure si Negrín m'havia deixat alguna cosa. Vaig haver de llegir-me perfectament totes les biografies de Juan Negrín per entendre qui era aquest home, per trobar-li alguna pista d'algun secret que aquí tenia guardat. Als 20 anys ja era metge, als 30 ja era catedràtic i tenia un prestigi internacional per la seva feina brutal. El que no entenc és perquè es va ficar en política. Però sigui com sigui, va entrar en política i primer va ser ministre de Finances, justament, al començament de la República en plena Guerra Civil. Aquell home em va dir, tens clar que l'any 37 l'or que va sortir de Madrid, que va anar a Cartagena, ja s'havia esgotat? Dic, sí. O gairebé esgotat, sí. Per tant, l'or que hi havia a la Vajol surt d'un altre puesto. No són els calzes, no són els canelobres, allò és calderilla. Ha de sortir d'un altre puesto. D'on te treu l'or en Negrín. A més, havia de treure més que or, més que lingots d'or, ha de treure or amb joies, or amb coses. Recordava allò que m'havia dit aquell nano de la Vajol, que treien les carcasses dels rellotges d'or i de plata. Ha de ser aquest tipus d'or, ha de treure-ho d'algun lloc. I em va dir, bueno, doncs vine d'aquí uns dies i ja et diré si veig alguna cosa. Em va trucar al cap de 3 o 4 dies, molt pocs dies, i em diu, ja he trobat l'or d'en Negrín. Quan hi vaig anar em va dir, mira, l'or que tu busques ve d'un decret quan el Negrín ja era cap de govern, que es diu el decret de les cajas de reparación. I vaig dir, això? Què vol dir? Diu, mira, i escolto bé, intentaré dir-vos gairebé a la lletra. Diu que Negrín va fer un decret en el qual deia dia i hora, que estaria amb les 3 delegacions del Banc d'Espanya de 3 capitals en zona republicana, Barcelona, Madrid i València. Aquell dia i aquella hora aniria a buscar les caixes de seguretat privades de les grans fortunes espanyoles i qui no estigués al davant de la seva caixa, obrien la caixa i la buidaven. O sigui, qui fos titular d'una d'aquelles caixes, si tu estaves al davant, no te l'obrien. Però si no hi eres, volia dir que estaves en territori franquista.
I això volia dir que eres còmplice del cop d'estat militar. I per tant, amb la teva fortuna reparaves el dany que havia fet la Guerra Civil Espanyola. Aneu entens, la primera? Jo vaig dir que van obrir les caixes de seguretat vulnerant així la part més privada dels clients del Banc d'Espanya. I allà vaig trobar les memòries de Juan Negrín Jr. I eren perfectes perquè explicava fil per randa com anava tota la logística de la mina de la Vajol. Explicava les guàrdies, explicava el nom dels conductors, explicava fins i tot el santo i senya, explicava com eren els torns, explicaven com els camions entraven i sortien per una banda i sortien per l'altra. I anàvem apropant-nos més fins al final, però al final ja vaig veure que el tio s'havia enamorat i havia perdut el món de vista. Perquè Castell de Peralada era molt més fràgil que Castell de Figueres. I li diu al Negrín: passarem a la història per ser els polítics que hauran deixat malmetre els quadres del Prado. No tens un lloc millor per guardar els quadres que estan a Peralada, perquè és que allò, aquest castell, és un castell és un castell de muñeques. Per tant, hauries de treure els quadres que allà. Negrín ordena que els millors quadres que estan guardats en el castell de Peralada siguin portats en camions i es guarden en l'edifici que volíeu estar allà. És l'últim camió que forma part d'aquella mena de comboi per anar directament cap a Ginebra i que estan esperant a l'altra banda de la frontera només el contingut d'aquest camió. Veuen que no pot passar la frontera per la carretera, perquè senzillament no hi ha carretera, no hi ha pont. I d'una manera o d'una altra l'avisen que intenti passar directament per la muntanya. És així que li diuen diferents colls. Li diuen el coll del Portell, que està una miqueta més avall, o el coll de Llei, perquè el coll de Manresa no hi era, tal com el coneixem ara. I ell decideix tirar pel coll de Llei, el més dolent, perquè si hagués decidit anar pel coll del Portell, hagués passat, perquè allà el coll era molt més ample, però decideix anar pel coll de Llei. I què passa? Que pel coll de Llei el camió s'estimba. S'estimba i tots els quadres van per terra, segons aquest dietari. En aquell moment, el tinent que comandava aquell darrer comboi té nom i cognom, Alejandro Blasi, i que decideix que aquells quadres es recullen tots de terra i ell i els seus dos homes que l'acompanyaven comencen a agafar els quadres un a un de terra i els porten a Collibert, fan tot el coll de Llei, baixa fins al primer poble francès, que són les Illes, i allà hi ha un camió de 8 que està recollint els quadres que estan baixant. Els agafen tots, absolutament tots. I quan arriben a l'altra banda amb el darrer quadre, allà expliquen que els reben com si fossin autèntics herois, perquè han salvat fins al darrer quadre de tot el contingent dels quadres de l'evacuació del Museu del Prado. Quan vaig acabar de llegir, perdoneu-me la franquesa, em vaig posar a plorar. Em vaig posar a plorar perquè em vaig emocionar. Perquè jo havia començat aquesta recerca pensant que buscant una irregularitat, algú que havia posat la mà al calaix. En canvi, estava trobant un gran heroi, perquè aquell home, el tinent Blasi, havia perdut la guerra. Era l'últim. Podia haver deixat els quadres allà a terra, marxar cap a casa i oblidar-se de tot. En canvi, no. Va portar el seu compromís fins a les darreres conseqüències. I per tant vaig decidir que el meu camió seria el de l'Alejandro Blasi.